Per cinquè any consecutiu, els carrers del Morell s'ompliran els propers 26, 27 i 28 d'aquest mes d'abril de música, circ, clown i teatre de carrer, amb la cinquena edició del Festival Primavera Art. Una quinzena de companyies portaran fins al municipi els seus espectacles que busquen apropar als espectadors, una oferta teatral, musical i de dansa més enllà de la que s'ofereix al circuit de teatres convencionals. Així, companyies internacionals com els belgues Dirk en Fien o l'argentina Maria Cabañero, però també locals com els saluencs Los Barlow, ompliran el programa d'un festival morellenc ja plenament consolidat, tant a nivell territorial com nacional. Podem dir que d'alguna forma, i ho diem també contents i orgullosos, de que el Primavera Art s'ha convertit en un referent a les nostres comarques en l'àmbit de la cultura, de l'oci, també de tot el que vindria a ser les arts escèniques a peu de carrer, i en definitiva aquesta era una mica la indicació o les referències que nosaltres volíem obtindre en el moment en què va néixer el Primavera Art.